ser la 5a cursa Sant Silvestre a Camprodonina. Vull dir, ha saltat totes les expectatives que teníem. L'any passat vam tenir molta gent, però aquest any hem tingut 273 participants, si no recordo malament. Molt bon ambient, molta gent, una mica de fred, com ha de ser, perquè estem al mes de desembre. Ningú ha pres mal. El recorregut ha estat un recorregut popular, com cada any l'han modificat una mica. Els membres que tenim de l'Esquí Camprodon se l'han triat una mica, l'han fet una mica així. Cada any intentem modificar una mica. Ha estat un recorregut popular molt maco, la gent els ha agradat molt. Uns 3,5 quilòmetres aproximadament, tant per petits com grans. És una cursa que no és competitiva, és una cursa per anar-ho a passar bé. Bé, han canviat el recorregut aquest any, una miqueta, i això m'ha estudiat una mica, però bé, molt maca, molt maca. La veritat és que molt bé. Ha sigut dur, ha sigut dur. I a part hi ha hagut competència també, i ha sigut durilla. Ha estat molt bé, l'any passat ja hi vaig participar, però aquesta m'ha semblat més dura. Espero l'any que ve tornar-hi a participar. Donem prèmits al primer noi, la primera noia i el primer nen, i també a la primera disfressa.